una orquestra convencional ni tampoc uns instruments normals, però sona així de bé. Un concert teatral que juga amb l'humor i l'inesperat per fer arribar els clàssics als més joves amb tubs, copes i invents impossibles. Ha sigut molt guai perquè en els instruments li han posat coses divertides i li han posat emoció, humor, està molt xulo per això. La proposta reinterpreta grans obres de la música clàssica amb instruments inventats. He après que amb qualsevol cosa pots fer música, perquè al final en copes de vi han fet música i en tubos de plàstic. Ad libitum és una experiència pensada per descobrir que la música no depèn de l'instrument, sinó de la creativitat. La gent pensa que aquella època és avorrida, però depèn dels teus gustos. Si a tu t'agrada, doncs no ho és. Que la música clàssica és divertida. M'ha viscut una obra molt xula, molt emocionant. M'ho he passat molt bé amb els meus amics. Tot per despertar la curiositat musical des de ben petits. A través de l'humor i del teatre, amb un llenguatge molt proper a ells i que també els hi enganxa i que els hi fa valorar i estimar la música clàssica. Qui va dir que la música clàssica era avorrida?